Em busca la motxilla de... Bueno, aquesta seria l'estructura mitjana. És ajustable, podem ficar amb això, fiquem a dalt, traiem aquestes peces i seria més alt, per si... Vinga, va, espera, l'has de posar un mil·límetre més enrere. Un mil·límetre més enrere, vale, perfecte. Vale, llavors el programem. Vale. Què vols dir l'última prova? Ara estan fent l'última prova seva. Ui, no tens de... Vale, estan bastant. Rere de la línia, molt bé. Ui, però així no ens arribarà. S'han d'aguantar drets, no? S'han d'aguantar drets en posició vertical. Bueno, vale, està molt bé, a veure, coses que... Només haurem de programar el robot que faci les voltes. Exacte. I en els grans. Vinga, va, col·loca'l bé. Ai, papa! Passat la línia no el podíem tocar. Bueno, està molt bé. Tenim això. Vale, farem servir aquest. Aconsegueixes baixar-lo dos nivells. Està bé, la meva Diana. Baixar-ho. Així? Saps com has dit, major? No. Perquè ja estem acabant la classe i tot toca recollir. Vale, està prou bé, eh? Està molt al centre. Vale, Marta, fes així.